Y hoy se ha conocido un avance contra el cáncer de mama. Investigadores del Hospital del Mar de Barcelona han conseguido que tumores resistentes a la inmunoterapia respondan al tratamiento. Viure a prop de zones verdes redueix un 16% el risc de patir un ictus. Nou avenç científic en el càncer colonorectal. Investigadors de l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar han identificat els gens que sobreviuen a la quimioteràpia i que provoquen metàstasi. De fet, un estudi internacional determina que dos biomarcadors a la sang poden captar millor els primers indicis de l'Alzheimer. Que menjar nous era bo pel cor ja se sabia, però ara s'ha comprovat que també són molt beneficiosos per a les persones que pateixen una insuficiència cardíaca. La clau és l'omega-3 vegetal que porten. El projecte comença provant aquest fàrmac en persones amb síndrome de Down, però estan convençuts que també podrà ser útil en altres persones amb altres discapacitats intel·lectuals o amb trastorns d'hiperactivitat del cervell, com pot ser l'autisme o el TDAH, i fins i tot per malalties neurodegeneratives. La detección precoz del cáncer de páncreas podría estar más cerca. Los investigadores del Hospital del Mar de Barcelona y del CSIC han identificado un nuevo biomarcador que detecta una proteína AXL que podría indicar el comienzo de este tipo de cáncer. la ministra ho ha dit en la seva visita a l'Institut de Recerca de l'Hospital del Mar per conèixer de primera mà la investigació en càncer. Enguany estem molt contents que ens han concedit un projecte del IRC, Advanced Grants, per estudiar la formació de nous gens a les cèl·lules. I aquesta recerca és molt important perquè aquests gens encara es coneixen molt poc, però mitjançant noves tècniques de seqüenciació estem veient que són molt abundants i el finançament que tenim amb l'IRC ens permetrà fer els experiments necessaris per identificar-los. I ho farem tant en línies cel·lulars normals com també en paral·lel farem estudis en cèl·lules canceroses on també generen moltes d'aquestes noves proteïnes. Decidir quins són els projectes més importants que ha aconseguit l'INIM durant el 2022. És molt difícil de decidir perquè a vegades projectes que poden tenir un import petit són importants perquè és el primer projecte d'un investigador jove o perquè s'enceta una nova línia d'investigació. Som molt conscients que, per exemple, les ajudes que atorguem Jordi Grasker cada any en donem a 3 residents de l'hospital són molt benvingudes i són el punt de partida de la vocació de recerca de molts metges de l'hospital. És important destacar la primera edició dels Collaborative Seed Projects que han estat finançats pels Amics de l'Hospital del Mar gràcies a les seves accions de fundraising per la recerca. Tot i ser una petita quantitat, pensem que és la primera edició i que s'incrementaran en el futur. Però estem realment molt orgullosos d'haver aconseguit 6 projectes de la Marató. Recordem que la Marató aquest any estava dedicada a projectes de recerca en salut mental. Això té molta importància perquè ve una mica a donar resposta a l'esforç fet pels nostres investigadors, ja que hem sigut el segon centre de Catalunya en presentació de projectes. I afortunadament aquesta vegada sí, també hem estat el segon centre en obtenir més projectes de recerca. Durant anys o dècades la distància que hi ha hagut entre la gent del carrer i el que fem els científics ha estat molt gran i aquí és on entra la divulgació científica que cada cop és més important i que l'IMIM també creu que és imprescindible. És per això que cada any s'organitzen visites guiades a estudiants per poder explicar què és el que fem en els nostres projectes o què és el que fem en els nostres laboratoris. També es fan unes jornades de portes obertes on tota la gent del carrer que estigui interessada pot visitar les nostres instal·lacions i també s'organitzen xerrades a fora de l'IMIM per intentar explicar temes que van des de càncer fins a cervell o neurociències. La institució està apostant molt per això els últims anys i crec que és molt important, ja que a part de divulgar els nostres treballs o les nostres publicacions als mitjans de comunicació, és molt important que la distància que hi ha entre la societat i la ciència es faci cada cop més petita i que la societat aprengui que la ciència és molt important. Les línies nostres i per què serveix, que ho hem d'explicar millor, hem de trobar aliances més clares, però que estic convençut que n'hi ha d'aquestes aliances. Doncs aquests 11 anys de direcció del programa d'EPISAP, d'Epidemiologia i Salut Pública, home, personalment ha sigut
oportunitat de conèixer millor, molt més de prop i també d'una manera diferent els companys de feina, però també relacionar molt més amb els altres investigadors, les altres persones d'altres grups i programes i també amb l'hospital. Bé, jo en primer lloc volia agrair al director, doctor Joaquín Arribas, i a la directora adjunta, doctora Vanessa Nogales, l'oportunitat de dirigir aquest programa d'Epidemiologia i Salut Pública, i així mateix vull agrair al doctor Jordi Alonso i a tots els companys del programa la seva feina i el seu suport amb aquestes primeres passes, i estic convençuda en el futur. Jo compto amb tu. I tant, pots comptar-hi. Els anys que portes aquí. Jo no me'n vaig del tot, o sigui, jo el que faig és deixar un càrrec de confiança, que és molta responsabilitat i que tu faràs molt bé i segur que millor que jo, però no deixo d'estar compromès i a més molt interessat en fer possible això, que l'epidemiologia estigui en els projectes de recerca del PSMAR.